Estem davant d'un moment en el que la tecnologia és exponencial. Què vol dir això? Vol dir que en un moment determinat és molt més intens que el que som capaços de comprendre. Això no sempre ha estat tan intens. Ha passat sempre, però no amb aquesta envergadura. Llavors, davant d'aquesta situació, el normal, l'ésser humà habitualment el que fa és sentir-se petit, tenir por, veure un risc en comptes de veure el que jo recomano i el que al final es demostrarà, com ha passat altres vegades, que és la tecnologia i és un desafiament, és un repte, és un mecanisme de millora social, econòmic, personal, íntim. És a dir, el fet de que la tecnologia sigui una eina ens proporciona un valor afegit, no només el fet de que la tecnologia suma, sinó que ens fa a nosaltres millors persones. Una revolució industrial té un concepte bàsic inicial i és que apareix una tecnologia. Cada revolució té una tecnologia i aquesta tecnologia sempre és per alguna raó. És normalment per fer més productiu, més eficient, més eficaç el model productiu del moment i a la vegada genera atur. O sigui, com a mínim incorpora una màquina i on hi havia persones i aquelles persones són substituïdes. Això ha passat sempre. Es triga uns anys, es triga un temps, cada cop menys, en aquest cas segurament serà més curt, en identificar que la tecnologia no ve a treure la gent, ve a canviar-la de lloc. I de vegades sembla que fas una explicació en termes de transformació digital i sembla que això sigui només per entitats financeres, grans empreses i multinacionals, i no és així. Estem parlant de que qualsevol comerciant d'Andorra, si vol vendre els que li compraran, ha de saber on estan aquests que els hi compraran. Llavors, si el teu plantejament de venda o de transformació digital o d'incorporar tecnologia per digitalitzar-te està només basada en el que tu ets i no penses en com són els teus clients, tindràs un problema a curt plaç.